Aquest cap de setmana l'Esquirol viurà una nova edició de la Pollancreda.mus, un festival musical que també porta al municipi teatre i gastronomia. Com el seu nom indica, es fa a l'espai de la Pollancreda i començarà a les 8 del vespre. Hi haurà propostes per a tots els gustos, però un dels grans atractius d'aquesta edició és el concert de Vagin Passant, una banda fixa que acompanyarà a tots els artistes locals que pugin a l'escenari. Sempre intentem trobar grups diferents que no estan dins aquesta moguda tan de massificació de concerts i la dona del sac amb el vol jugar doncs, ens dona l'oportunitat de fer joc, de fer dansa, de fer teatre amb tots aquells infants que estiguin allà al voltant. I continuem amb música del grup l'Alger, que és música popular algeriana i música del sud, que també pensem que encaixa molt bé en aquest espai de silenci, de música més relaxada, per donar peu després a la música del Vagin Passant, que és allà on els nostres músics del Collsacabra, doncs un darrere l'altre, amb una base instrumental fixa, poden anar fent, poden anar cantant, a fer-nos ballar i es crea una litúrgia ja des de fa molts anys entre els que els escoltem i els que hi participen. Aquest festival va començar l'any 2019 amb l'objectiu de recuperar els espais de la Pollancreda de l'Esquirol. Diverses entitats del municipi hi han anat participant i en aquesta edició, la 5a, el festival està més que consolidat. Tenim aquest magnífic espai que és la Pollancreda, que vam recuperar, vam rehabilitar aquesta zona verda molt a prop del pavelló municipal i de la zona esportiva de l'Esquirol, que dona peu al que és marxar cap a la Gorga i aquests espais naturals que tenim. I què millor que fer-ho al voltant d'una jornada musical i gastronòmica, que és el Pollancreda.mus. Teníem aquest espai, tenim músics extraordinaris a l'Esquirol i a tot el Collsacabra, i teníem unes entitats a la Cabrera Associació de Comerciants que cada any ens omple de tastets de productes locals. A més de tota la programació que ja s'ha publicat, aquest any hi haurà una sorpresa que ha quedat tan ben guardada que el propi alcalde del municipi va expressar que no coneixia. Qui sap si hi ha alguna sorpresa, però bé, entre ells també estan molt ben organitzats i música variada, de tot tipus, versions, música pròpia, joves, no tan joves i persones amb una gran trajectòria musical que pujaran dalt de l'escenari de la mà d'en Bernat. Música que ens fa gaudint a tots, que ensenya als nostres infants també en el seu local. Bé, hi ha una mica de tot i qui sap, segur que hi ha alguna sorpresa i segur que ens porta algun músic forani que també serà bo escoltar-lo. Des de l'Esquirol han fet una crida a descobrir aquest festival i a conèixer la gastronomia del Collsacabra en una jornada plena de bona música i arrelament al territori.